De què estan fetes les coses? La resposta a aquesta pregunta ha variat molt al llarg de la història. En l'antiguitat clàssica es responia dient que les coses estan fetes d'elements naturals, com l'aire, la terra, el foc i l'aigua. Fins fa relativament poc la resposta era d'àtoms. D'àtoms n'hi ha molts, la taula periòdica és difícil d'aprendre perquè és superllarga. Però per sort, a principis del segle XX es va descobrir que tots els àtoms estan formats per 3 partícules, protons, neutrons i electrons. Iuhu! Aquesta felicitat va durar fins a mitjans del segle XX, quan es van detectar un munt d'altres partícules provinents de l'espai. N'hi havia tantes, cadascuna amb les seves propietats, que en aquest episodi de la història de la ciència els físics parlaven col·loquialment d'un autèntic zoo de partícules. Els físics amb això no estan tranquils, necessiten simplicitat i ordre, alguna cosa que ajudi a entendre tot aquest desgavell de partícules. Un dels primers passos per simplificar el zoo de partícules va ser proposar que totes aquelles partícules observades no eren elementals, sinó que estaven compostes per unes partícules anomenades quarks. Aquesta proposta va ser confirmada amb la seva detecció, establint-los així com a nous constituents elementals de la matèria. En aquell moment només es sabia de l'existència de 3 tipus de quarks, up, down, strange, però actualment se sap que n'hi ha 3 més, charm, top i bottom. Ara bé, altres partícules, com l'electró, no semblaven estar formades per quarks i, per tant, es van classificar en un altre grup de partícules elementals, els leptons. Actualment se sap que hi ha 6 tipus de leptons, l'electró, el muó i el tauó amb càrrega elèctrica menys 1 i els seus cosins menys massius, el neutrí electrònic, neutrí muònic i neutrí tauònic, sense càrrega elèctrica. A resultes d'aquest estudi es va anar construint el model estàndard de partícules, una teoria que descriu les partícules que constitueixen la matèria i les seves interaccions. Segons aquesta teoria, els quarks i els leptons són les partícules elementals de les quals estan fetes les coses. Per tant, ja tenim resposta a la pregunta que ens havíem fet. Però sabem que les partícules tenen propietats com la massa o la càrrega elèctrica amb la que interactuen exercint-se forces. Precisament per això, el model estàndard no s'acaba aquí. També descriu les interaccions fonamentals. Totes les forces que es poden experimentar al nostre dia a dia són una conseqüència d'aquestes interaccions fonamentals que hi ha explicades al model estàndard. Bé, no, totes menys la gravetat. En això els físics tenen un problema de pes. En el model estàndard, les partícules interactuen intercanviant-se unes partícules que s'anomenen bosons. Cada interacció o força fonamental té el seu tipus de bosó, és a dir, la seva partícula mitjancera. Deixant de banda la gravetat, el model estàndard descriu 3 interaccions fonamentals. 1. La força electromagnètica. És la força que fa interactuar les partícules que tenen càrrega elèctrica, com ara els electrons. Quan dues partícules carregades s'atrauen o es repel·len, s'estan intercanviant fotons, que són els bosons mitjancers de la força electromagnètica. Aquesta força és responsable de tots els fenòmens elèctrics i magnètics i de totes les interaccions entre molècules. De fet, és l'origen de tots els fenòmens químics. També és responsable de les ones electromagnètiques com les que hi ha al microones, a la tele i, és clar, a la llum. 2. La força nuclear feble. Fa interactuar totes les partícules constituents a la matèria, tant quarks com leptons. Les partícules mitjanceres d'aquesta força són els bosons febles anomenats W i Z. En intercanviar-se aquests bosons, les partícules elementals canvien de sabor. El sabor no té res a veure amb el gust, sinó que és una propietat de les partícules elementals que fa referència al tipus de quark o de leptó. Com hem dit abans, hi ha 6 tipus de quark i 6 tipus de leptons, que constitueixen els 12 sabors diferents. El sabor és una propietat que ens és poc familiar perquè al nostre dia a dia no podem experimentar-la. Tot i així, la força feble és responsable de la desintegració radioactiva, com la del carboni 14, molt útil per determinar l'edat de materials orgànics antics. I 3. La força nuclear forta, que actua sobre els quarks. Això es deu a que els quarks tenen una propietat anomenada càrrega de color. Malgrat el seu nom, la càrrega de color no és un fenomen visual, sinó que és una propietat semblant a la càrrega elèctrica. Els quarks poden ser de color blau, verd o roig. Quan interactuen a través de la força forta, els quarks canvien de color. Per fer-ho, s'intercanvien els anomenats gluons, que són els bosons mitjancers de la força forta. Aquesta força és responsable de la unió dels protons en el nucli d'un àtom. O com us pensàveu que 2 protons o més, carregats positivament,
podien conviure en un espai tan petit com el nucli d'un àtom. Sense aquesta interacció, els protons dels nuclis atòmics sortirien disparats per la repulsió electrostàtica i, per tant, no podrien existir els àtoms. Així, els fotons, els bosons W i Z i els gluons són les partícules mitjanceres de les interaccions. El model estàndard és la teoria més precisa de la qual disposa la ciència avui en dia. De fet, totes les seues prediccions s'han anat comprovant en experiments amb una alta precisió. Un dels últims grans èxits ha sigut la detecció del bosó de Higgs l'any 2012, que s'havia predit l'any 64 i que explica el fet que algunes partícules elementals tinguin massa. Així doncs, en l'actualitat, respondre a la pregunta de què estan fetes les coses no només implica pensar en les partícules fonamentals que constitueixen la matèria, és a dir, quarks i leptons, sinó que també s'ha de pensar en les interaccions que estableixen com la matèria s'organitza i, per tant, en els mitjancers d'aquestes interaccions, els bosons. Com que la història ens ensenya a no ser pretensiosos amb les idees que tenim, la pregunta que hem fet abans s'ha de respondre amb prudència. De què estan fetes les coses? De quarks, leptons i bosons mitjancers. De moment,